Avui de culinaris, tiramisú. Hola, bones. Per fer aquesta recepta necessitarem els següents ingredients. Nata líquida per muntar, ous, melindros, cacau en pols, sucre, cafè i formatge mascarpone. Comencem amb la recepta. Primer de tot separarem el rovell dels ous. Per fer-ho trenquem la closca i quan la tenim separada passem l'ou d'una meitat a l'altra fent que la clara caigui en un recipient i quan tenim el rovell separat l'aboquem al recipient on farem la preparació. Si no heu de fer servir les clares al moment, les podeu guardar a la nevera uns dies per quan les necessiteu per fer altres plats. Aguanten molt bé. Batem una miqueta els ous i afegim el sucre i tornem a batre fins a blanquejar. Veureu que a mida que vaig remenant va agafant un color blanquinós, que és el que ens indica que ja està en el punt. A continuació posem un recipient al foc amb 3 dits d'aigua i arrenquem el bull. En el moment que té la temperatura apaguem i continuem barrejant sobre l'escalfor residual que tenim en el recipient. D'aquesta manera el sucre s'integrarà molt bé amb els rovells, ens quedarà dissolt del tot sense trobar granets de sucre i la crema quedarà fina. Després d'un parell o 3 de minuts passarem el bol a un altre recipient on haurem posat aigua amb gel. D'aquesta manera aturarem la cocció i evitarem que el rovell, que és molt delicat, se'ns pogués fer en excés. Una vegada refredada de la barreja hi afegirem el formatge mascarpone. Simplement heu d'integrar de la manera més homogènia possible perquè quedi una crema d'un color groc pàl·lid. Passem ara a les varilles per desfer tots els grumolls que puguin haver i que la crema també ens quedi fina. Veureu que té una textura molt untosa que és ideal després per barrejar amb la nata. Ara amb un recipient amb aigua gelada posarem un bol i dins d'aquest segon bol posarem la nata per muntar, nata del 35% de matèria greixa. Amb les varilles batem fins a pujar-les. Això pot tardar 3-4 minuts. No us desespereu perquè sempre acaben pujant. Sobretot la nata també ha d'estar molt freda, ajuda que qualli i quedi amb aquesta textura. Quan la tenim amb aquesta textura, integrem la nata amb la crema que teníem preparada a part, posant sempre la nata sobre la crema. La nata té aire, per això es flonja, llavors no ens interessa posar-la a sota de l'altra preparació. Feu-ho sempre així, a sota la crema amb el mascarpone i a sobre hi aboqueu la nata. I barregeu sempre de baix cap a dalt, de manera que s'aireixi la barreja i amb el pes no fem que perdi consistència. Us recomano també que no poseu tota la nata de cop, més val que ho feu en dues vegades perquè si no la barreja pot baixar i perdre la consistència que estem buscant, que és aquesta. Quan la tenim tota ben barrejada, passem ja a muntar el tiramisú. Aboquem sobre una plata una cullerada de dos de la crema, l'escampem ben escampada i a sobre posem uns melindros d'aquests tous cobrint tota la crema. Quan els tenim, hi afegim el cafè. Vaig començar a fer-ho amb un pinzell, però us recomano que feu servir una cullera, com jo també més endavant faré, perquè si no, com veieu, no s'acaba mai. I com que hi ha d'haver bastanta quantitat de cafè, encara que també del gust, és millor fer servir la cullera que us comentava. Ara es tracta d'anar fent capes. Quan hem amarat bé els melindros, posem una altra capa de crema, una altra capa de melindros, tornem a amarar amb el cafè i finalment cobrim amb la darrera capa de crema, que serà la que després espolvorejarem amb cacau. Intentem tapar tots els forats i compactem una miqueta però sense apretar. Penseu que els melindros tenen cafè i si apretem ens pujarà el líquid. Finalment, posem el cacau en pols amb un colador abundant. Penseu que després això és allò típic de que quan vas a menjar respires i te l'empasses fent-te tossir. També us recomano, si voleu, posar-ho primer en fred i després, quan el aneu a servir, acabar d'espolvorejar perquè si no el cacau agafa humitat. I bueno, aquest és el resultat. Tiramisú casolà. Encara que la recepta sembli complexa, no ho és gens, no té cap dificultat i és ràpid de fer. Espero que el feu, que el disfruteu i que aprofiti culinaris.